Hola, jo sóc Snow. Avui som 3 de juny de 2025. A veure, per parts. El dissabte, a la tarda, el meu pare i jo vam anar al cine a Imperial de Sabadell a veure Missió Impossible. Has de mirar Missió Impossible. És una puta passada. Tom Cruise. Cruise. Em costa. No m'ho crec. Ho fa tot ell. Tot ell. Però tot. És increïble. Al principi, Tom Cruise i va agredir al públic que no em sé què dir, però sé què dir. Has de veure Missió Impossible. La última. No hi ha més. Ja està, ja està. Després, a la tornada de FGC, a l'estació de Provença, tenia tots. Al principi, poc, contínuament, encara més, tenia dos. I la dona va obrir el bolso i va treure un caramel i va donar a mi el bols i jo vaig dir que sí, que sí. Gràcies. Gràcies. I per últim, fa 10 anys. 10. 10. Al juny de... Però 10. Hòstia. I és gratis al Free? Al Free? Tots. Oh, no. Abans, Alt i W tirava un peix instantani. Ara no. Ara no. Adeu, que vagi bé. I el dijous més. Adeu.